Pregunta amb declaració d'urgència al Govern presentada pel molt il·lustre senyor Pere López Agràs, president del grup parlamentari mixt, per escrit de data 14 de juny del 2016, relativa a un cas de frau fiscal que hauria prescrit malgrat l'avís dels inspectors de l'Agència Tributària. Fou registrada amb el número 853 i s'ha publicat en el butlletí número 41/2016 del 15 de juny. Exposa la pregunta el senyor Pere López Agràs. Sí, gràcies, senyora subsíndica. Fa pocs dies un mitjà d'informació del país explicava que dins de l'Agència Tributària s'hauria generat un important malestar a conseqüència de la prescripció d'un suposat cas de frau fiscal. Els inspectors haurien identificat un cas amb una manca de declaracions a la importació d'un volum econòmic molt elevat. Malgrat els informes que s'haurien preparat al respecte, no s'hauria realitzat cap actuació i passats els 6 mesos que marca la Llei de Bases de l'Ordenament Tributari, aquest frau hauria deixat de ser punible. Vistes aquestes informacions, es demana: ens pot el Govern confirmar si és certa aquesta situació d'un frau fiscal detectat però no sancionat en no haver-se actuat a temps? En cas afirmatiu, quins són els motius pels quals no es va atendre els informes presentats pels inspectors? I, finalment, creu el Govern que un termini de prescripció de 6 mesos per casos de frau fiscal és suficientment llarg, vist el que ha succeït en aquesta ocasió? Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Respon per Govern el molt il·lustre senyor Jordi Cinca, ministre de Finances. Gràcies, senyora subsíndica. En primer lloc, senyor López, deixi'm que li clarifiqui que no he identificat cap malestar a l'Agència Tributària en general ni al Servei d'Inspecció en particular, vinculat a cap situació com la que vostè descriu. Ni l'he detectat ni me l'han fet saber els seus responsables, ni els de l'agència ni els del propi servei. En aquest sentit, podem estar ben tranquils. I en el meu cas, possiblement amb les rèpliques tindré ocasió de tornar a incidir-hi, cregui'm si li dic que estic molt satisfet de la feina que s'està duent a terme des del Servei d'Inspecció de l'Agència Tributària. Arrel de la seva pregunta, m'he interessat per si hi havia cap cas que pogués respondre al que vostè descriu. I remarco que m'he interessat perquè ha de saber que l'activitat del Servei d'Inspecció està organitzada de manera que jo, i de fet ningú que no formi part del propi servei, no té coneixement dels expedients que es tenen en curs. Com li deia, arrel de la seva pregunta em vaig interessar per si hi havia algun cas que respongués al que vostè descriu i no n'hi ha cap. El Servei d'Inspecció no ha instruït cap cas per manca de declaracions a la importació que hagi acabat prescrivint. Finalment, també comentar-li en aquesta primera resposta i en relació a la darrera pregunta que el termini de prescripció que preveu la Llei de Bases de l'Ordenament Tributari no és de 6 mesos, és de 3 anys. Això no treu, i en soc plenament conscient, que aquesta qüestió des del primer moment ha preocupat el seu grup parlamentari i així ho va remarcar i ho va deixar ben clar en el debat sobre la Llei de Bases de l'Ordenament Tributari. El tema dels terminis que dona la Llei de Bases de l'Ordenament Tributari és i era un debat viu i, de fet, així mateix ho vaig manifestar en el transcurs d'aquell debat. I un debat, per tant, que regularment caldrà que vagi prenent actualitat i que es vagi reestudiant a mesura que la inspecció acumuli més experiència i pugui anar revisant si aquells terminis són o no suficients. Però també entendrà que la Llei de Bases d'Ordenament Tributari va entrar en vigor l'1 de gener del 2015 i, per tant, crec que encara no hi ha una experiència suficient, un nombre suficient d'expedients com per poder determinar si aquells 3 anys de prescripció que es van definir, que de fet són 3 més 1, en alguns casos es pot afegir un any, doncs són o no suficients. Però insisteixo, aquí sí que li admeto, i així ho vaig fer ja en l'aprovació de la llei, que aquest és un tema que hem d'anar revisant de manera regular. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor ministre. Per la rèplica, senyor Pere López. Sí, gràcies, senyora subsíndica. En els darrers anys, i particularment des de l'any 2009, ens hem anat dotant d'un marc fiscal homologable. Els ciutadans i els empresaris del nostre país hem acceptat, diria que amb molta naturalitat, el pagament d'impostos. Ara bé, aquesta acceptació té una premissa bàsica, i és que tots volem tenir la certesa que tothom compleix amb les obligacions fiscals i que no hi ha tractes discriminatoris. I que, a més, existeixen penalitzacions i sancions per a aquells que no ho fan. En aquest sentit, arran de la molt preocupant informació apareguda la setmana passada en un mitjà de comunicació, ens preocupen i molt 3 aspectes.
Un, els pocs recursos de què consta avui en dia la inspecció tributària. Segon punt, el director general del Departament de Tributs i de Fronteres se l'ha sobrecarregat amb les seves tasques, amb les seves funcions en l'AREP. No és una crítica cap a la persona que ocupa aquestes importants funcions, sinó a la manca d'organització per part seva en tant que ministre i, segons la informació que tenim, no ha tingut temps, com és, per altra banda, perfectament comprensible, d'ocupar-se dels temes tributaris. I el tercer, de les possibles ingerències a la tasca que es realitza des de la inspecció tributària. Ingerències, ja sigui per acció o per omissió. El cas que ens preocupa ara és un cas molt preocupant. Aquestes suposades actuacions atempten al principi bàsic de la sostenibilitat del nostre model fiscal, el bon funcionament de l'agència tributària i la seva independència són fonamentals. Ja vam manifestar, i s'hi referia ara el senyor ministre, amb motiu de l'aprovació de la llei de bases de l'ordenament tributari, els nostres dubtes sobre el model d'administració tributària que volia DEA. I si aquest model pel qual van optar podia esdevenir un problema per al país. Vostès van optar per una administració tributària sense recursos, sense efectius, sense competències per demanar i obtenir informacions o documentacions i en períodes de prescripció més aviat curts. Tot plegat ens oferia ja en aquell moment molts dubtes i a la vista del que ha succeït, entre altres casos, en aquest suposat cas de frau fiscal, ens segueix oferint molts i molts dubtes. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Per la dúplica, senyor ministre. Tinc poc a afegir. Vostè insisteix en parlar curosament de suposat, però després ja dona per sentat que hi ha sigut i que, per tant, no s'està complint amb allò que preveu la llei i, per tant, també d'això en dedueix que els mitjans no són suficients. Li he explicat abans, crec que el servei que està oferint, la tasca que s'està fent des del servei d'inspecció és impecable. Evidentment, sempre podem estar discutint els recursos que hi ha. Avui en dia el servei d'inspecció té un cap del servei, té 2 inspectors i té 2 tècnics. La discussió sobre si haurien de ser més o menys pot ser infinita. En tot cas, un país petit com el nostre, amb un nombre d'obligats tributaris també limitat i amb una administració també, per tant, que ha d'estar a la mesura del que és el país, s'ha de buscar un equilibri, efectivament. I és una evidència també que a més recursos, més capacitat, no només inspectora, sinó de tirar endavant qualsevol tipus de dossier. Però, en tot cas, aquest equilibri és el que té l'obligació de fomentar qui tingui la responsabilitat de governar. I crec que la llei de bases de l'ordenament tributari, com tot millorable, sí que té molta cura de buscar aquest equilibri entre el que necessita el país i els recursos que hi pot destinar. I en aquest sentit, insisteixo, penso que el servei d'inspecció està fent una excel·lent feina. Deixi'm per acabar, en relació amb aquesta segona intervenció del senyor López, que faci una referència al director general de l'Agència Tributària i també, en aquest cas, president de l'AREP. I ja que vostè em dona l'oportunitat, ho faig per públicament fer un agraïment a la feina que està fent. Efectivament, ser el director general de l'Agència Tributària no és de per si una feina senzilla ni una feina menor. I, per tant, afegir-hi i haver tingut la capacitat de resposta a un nou repte com era el de presidir l'AREP en unes circumstàncies molt complexes, només pot generar agraïment per part meva. Per què ha sigut això possible? Doncs això ha sigut possible, entre altres coses, perquè el propi director general, el senyor Hinojosa, va fer una excel·lent tasca també d'organització de l'agència tributària i, per tant, tenim persones donant suport en els llocs de direcció claus de l'agència que tenen un nivell d'autonomia molt important i que poden desenvolupar amb tota tranquil·litat i amb tota eficiència la seva feina, entre els quals el cap del servei d'inspecció. Hauríeu d'anar acabant, senyor Cinca. Vaig acabant, senyora subsíndica, el senyor Jiménez, que insisteixo, també desenvolupa amb absoluta
autonomia la seva tasca. I, per tant, no li puc acceptar la consideració que això no ha permès dedicar el temps suficient a l'agència tributària en el seu màxim responsable. El director general de l'agència ha dedicat tot el que ha calgut en aquesta agència, ha tingut el meu suport per fer-ho i els seus equips el primer equip col·laborador, la primera corona de col·laboració que té, està desenvolupant també amb tota normalitat aquesta feina. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor ministre. Doncs és el torn de les repreguntes. Senyor Pere López. Sí, gràcies, senyora subsíndica. Com hem pogut en part comprovar amb les respostes del senyor ministre, en el fons hi ha un problema de model, és a dir, pel que vostès és normal o acceptable, que ja ho hem vist també en altres àmbits, per nosaltres no ho és. Per vostè el volum actual de recursos que té l'administració tributària és suficient, per nosaltres no ho és, però a més vostè n'està convençut, vostè va ser un dels impulsors de la llei de bases de l'ordenament tributari, doncs amb aquests períodes curts de prescripció, a nosaltres tampoc ens sembla normal i per vostè ho és i per tant difícilment ens podrem posar d'acord. Vostès han optat per una administració tributària lleugera, amb pocs recursos, tampoc li suposa un problema major que el màxim responsable se l'hagi sobrecarregat amb una tasca tan important com és la qüestió de l'AREP i per tant és obvi que la impossibilitat de compatibilitzar les dues tasques a temps ple ho han fet possible. A més, les exigències amb les seves actuacions amb l'AREP han sigut molt elevades i per tant no es pot negar que no s'ha pogut ocupar de la direcció tributària com ho hagués fet si no hagués tingut les responsabilitats que van ser assignades en fer-lo president de l'AREP. És una opció política, és el model que vostès van optar i estan sent conseqüents ja amb un debat que en aquesta cambra ja es va tenir l'any 2014 amb tot el debat de la llei de bases d'ordenament tributari. En tot cas, a nosaltres ens preocupa que el partit que està al govern... Senyor López, hauria de formular la repregunta. Sí, ja acabo de seguida. I el màxim responsable no cregui que calgui apostar per una administració tributària potent, amb recursos que doni garanties als ciutadans que s'estan complint amb les obligacions fiscals. Li vull demanar, senyor ministre, que vostè ho ha dit, si no li consta que hi hagi queixes per part dels responsables de l'administració tributària que hi ha manca de recursos, que hi ha poques persones i que, per tant, s'han fet algunes demandes, fins i tot en aquest sentit, per reforçar els actuals efectius. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor Pere López. Respon el senyor ministre. Sí, gràcies, senyora subsíndica. Si em permet, el senyor Pere López, per fer una pregunta, fa una introducció normalment molt extensa que implícitament acaba generant afirmacions que requereixen ser contestades, perquè si no, si ens limitem a que ell pugui dir tot el que vol per després fer una pregunta només concreta en relació a una part molt parcial del que ha exposat, doncs normalment la resposta quedarà coixa. I per tant, em permetrà que, amb independència de la pregunta, que també li respondré, li digui o reafirmi que el servei d'inspecció amb els recursos que està fent una feina excel·lent i deixi que li doni alguns números perquè constatin que, lluny del que vostè afirma, la preocupació d'aquest govern és que el servei d'inspecció pugui realitzar la seva feina amb tota l'eficàcia que requereix el nostre ordenament fiscal i amb tota l'eficàcia també que li permet la llei d'ordenament tributari. Deixi'm que li doni unes quantes dades. Des de l'any 2014, que és quan es crea el servei d'inspecció dins del que és el nou Departament de Tributs i Fronteres d'Andorra, el servei d'inspeccions ha obert 257 expedients. 257 expedients, dels quals ja n'ha tancat 205, és a dir, el 79,77%. És a dir, això s'ha pogut fer dins uns terminis exigents, cal dir-ho, i dins d'un format que preveu la pròpia llei d'ordenament tributari, també exigent en quant al desenvolupament d'aquests expedients. Gràcies a aquestes inspeccions que s'han obert i aquests expedients que ja s'han finalitzat, el total de regularització de quotes tributàries amb el conjunt de tots els impostos, no li desglossaré impost per a impost, ha estat de 2.286.327 euros. A més, en aquesta regularització de quotes que ha generat aquests expedients oberts des del Departament d'Inspecció, això ha generat uns recàrrecs més interessos de 74.895 euros. I, a més, això ha generat unes sancions d'un import de 663.196 euros.
poc, molt, això es fa des de la deixadesa o es fa perquè està el convenciment que s'ha de fer, doncs evidentment segurament no tindrem el mateix criteri. Jo crec que quan es poden presentar aquests números és perquè està el convenciment que això cal fer i amb això coincidim amb la seva afirmació i ja ho vaig fer a més en el debat que en aquell cas va fer el seu company senyor David Ríos, ja vaig coincidir en què efectivament era molt important la llei de bases d'ordenament tributari perquè permetria, en favor de tots aquells obligats tributaris que són la majoria que compleixen, fer front en els que intenten eludir les seves responsabilitats. I finalment, pel que fa a la pregunta concreta, doncs efectivament soc conscient que a l'agència, no en el servei d'inspecció, falten recursos. Especialment falten recursos en tot el que és el servei d'atenció al públic, a l'oficina destinada per a aquesta tasca i especialment des que s'ha incorporat l'impost de l'IRPF. Això fa fer un salt en quant a la quantitat d'obligats tributaris als quals s'ha d'atendre i cal que anem dotant de més recursos l'agència, especialment en aquest camp. Hauríeu d'anar acabant, senyor ministre. I en aquest sentit, no sé si n'és conscient, imagino que sí, doncs de fet hi ha en curs un concurs per poder dotar de 6 nous efectius especialment destinats en aquesta tasca de la gestió tributària i de l'atenció al públic. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor ministre. Alguna repregunta més? Sí, gràcies, senyora subsíndica. Anant al cas concret que motivava la pregunta, li volia demanar si li consta, senyor ministre, dubtes d'interpretació amb el sector de la joieria en relació a l'IGI, en tot cas, algun cas concret en què aquests dubtes d'interpretació entre el que entenien els inspectors que s'havia de declarar i el que entenia l'objecte obligat a fer-ho suposava una diferència de diversos centenars de milers d'euros. Si li consta que hi hagués dubtes d'interpretació en quant a l'IGI en el sector de la joieria. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor conseller. Doncs contesta el senyor ministre. Em consta aquesta qüestió en particular a la que vostè ara fa referència, no només em consta, sinó que no només em consta perquè això ha generat comunicats per part de la pròpia agència i ha generat també respostes vinculants per part de la pròpia agència, sinó perquè també el propi gremi va fer arribar els seus parers al Ministeri. Però en aquest cas també em permetrà que li digui que no disposo d'aquesta informació a la que vostè fa referència aquí perquè vostè no és d'això del que m'estava parlant amb la seva pregunta. Amb la seva pregunta em parlava sobre un suposat frau en la declaració d'importacions de duana. I, per tant, vostè fa referència ara a un tema, com tants altres hi ha a l'agència, de com s'han d'interpretar, en aquest cas, la norma tributària. I, en particular, una qüestió molt concreta, que és el crèdit fiscal que generaven els estocs de les empreses que haguessin importat la seva mercaderia abans de l'entrada en vigor de l'IGI. És una qüestió molt puntual que ha generat moltes consultes a l'administració tributària i en alguns casos ha generat que s'hagi tingut que fer respostes, insisteixo, vinculants o fins i tot algun comunicat en aquest sentit. Però res té a veure això amb el que vostè em formulava la seva pregunta urgent entrada abans d'ahir, entenc. Però en tot cas, si puc respondre-li en relació a això amb el que jo sé, doncs no tinc cap inconvenient, però insisteixo, no és el que vostè em preguntava, que és sobre si hi havia hagut un frau en les importacions a la duana i ja li he dit, ni em consta ni hi ha cap expedient obert en aquest sentit que hagi prescrit i per tant, en relació al que vostè em pregunta, la resposta només pot ser aquesta. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor ministre. Alguna repregunta més, senyor conseller? Sí, senyora subsíndica. En relació a aquesta declaració d'IGI suposada que havia estat motiu d'inspecció, sigui per crèdit fiscal, evidentment jo no tinc la informació ni la vull tenir. El que vull tenir és la certesa que no s'ha deixat caducar voluntàriament un expedient d'inspecció i, per tant, si li consta, sigui per crèdit fiscal, sigui per dubtes en la interpretació d'importació de joieria, si hi havia una inspecció oberta molt significativa en l'àmbit de la joieria com a resultat de l'actuació del cos d'inspecció fiscal. Gràcies, senyora subsíndica.
Gràcies, senyor conseller. Entenc que el senyor ministre explicava que sortia de la pregunta inicial i no sé si el senyor ministre, tal com ha dit, disposa de la informació. Gràcies, senyora subsíndica. No disposo de la informació segurament amb els termes que pretén el senyor López, insisteixo. Primer que no conec els processos oberts d'inspecció. En arrel de la pregunta m'he interessat per saber-ho. No els conec perquè no els he de conèixer. Ell mateix deia no els vull ni saber. És que jo tampoc els vull saber. Jo formo part de la comissió tributària que ja només intervé quan hi ha recursos contra les decisions que hagi pogut prendre l'agència tributària o contra qualsevol tipus d'acte que s'hagi fet de l'agència tributària. No abans, perquè s'ha de preservar l'autonomia del servei d'inspecció i la seva independència i de la pròpia agència tributària i, per tant, no els conec. Intentant entendre a partir de la pregunta que em fa, sí que penso que és important que tots tinguem clar com funcionen els procediments previstos a la llei de bases de l'ordenament tributari. I faig una associació a partir de la informació que em dona el senyor López. Diu, em pot dir si ha deixat caducar un expedient d'inspecció un cop conclosa els 6 mesos. D'aquesta pregunta, tal qual me la formula, entenc que del que està vostè parlant no és de si hi ha un expedient d'inspecció en curs que es va deixar caducar, perquè els expedients d'inspecció no caduquen als 6 mesos, caduquen als 12 mesos i, en alguns casos, 18 mesos. El que caduca als 6 mesos són els procediments de comprovació. Per tant, un procediment de comprovació encara no estàs en un procediment d'inspecció. El procediment de comprovació, perquè ens entenguem, és la potestat que té a iniciativa pròpia l'agència tributària a través del seu servei d'inspecció, en el supòsit que detecti qualsevol cosa que no sap interpretar, que li sona estranya amb el procediment normal d'un impost, té la potestat d'anar a fer la comprovació si les coses s'han fet bé. En cap cas és un procediment o és una obertura d'un expedient d'inspecció, que seria una altra qüestió, i que normalment es genera després que un procediment de comprovació posi de relleu la necessitat d'obrir un expedient, a no ser que sigui una qüestió tan flagrant a l'entendre del servei d'inspecció que ja justifiqui d'entrada que s'obri un expedient. Però normalment el que caduca als 6 mesos, i per això m'aferro en aquesta interpretació, és el procediment de comprovació. Procediments de comprovació se'n fan a centenars en l'agència, en el servei d'inspecció en aquest cas, i aquests procediments poden acabar senzillament amb el seu arxiu, poden acabar caducats en el supòsit que es cregui que no cal continuar-los, o poden inclús acabar amb la presentació d'una proposta de liquidació complementària. Hauríeu d'anar acabant, senyor síndic. Vaig acabant, senyora subsíndica, si així ho creu pertinent al servei d'inspecció. Però no li puc respondre, però diria que en relació a aquest tema que vostè esmenta, que és diferències d'interpretació en quant al crèdit fiscal pels estocs de les mercaderies importades abans de l'entrada en vigor de l'IGI, no hi havia cap expedient d'inspecció en curs. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor ministre. Alguna repregunta més, senyor Pere López? Sí, gràcies, senyora subsíndica. Bé, vostè va donant voltes, però jo crec que des del primer moment té clarament la sensació del que li estic preguntant. En tot cas, ara, en base a les seves respostes, jo tinc la sensació que vostè té clar el que jo li volia preguntar, vostè busca maneres d'intentar fer veure que no sap què és, però ara quasi ho ha anat desvetllant vostè. Jo m'imagino que quan hi ha un expedient d'inspecció el ministre no pot parar-ho, però quan un inspector fa una comprovació, i és aquí on entren els terminis de 6 mesos, jo entenc que quan aquesta comprovació és rellevant i és significativa, vostè n'està al corrent. És a dir, quan estem parlant que un inspector intueix en els seus procediments de comprovació que algú ha deixat de declarar alguna cosa que pot comportar gairebé 1 milió d'euros o 700.000 euros o 800.000 euros, el que sigui, un import significatiu de declaracions, vostè rep algun tipus de comunicació, vostè fa part d'una sèrie d'òrgans de control de la inspecció i, per tant, del cas concret del qual se n'està parlant en mitjans de comunicació, s'està parlant al carrer, vostè sap que existeix, tot i que intenta buscar alguna fórmula per contestar-me. I des que va llegir la pregunta sap perfectament sobre el que li estic preguntant. Hauria de fer la seva repregunta, senyor Pere López. Vostè és conscient que hi ha un procés d'inspecció
al sector de la joieria en relació a l'IGI de les importacions darrerament i que aquest període de 6 mesos que marca la llei ha vençut i que, per tant, aquest procés, amb l'actual llei, ja no es pot tornar a obrir, perquè aquest va ser un dels elements importants de debat que va haver-hi, és a dir, que un cop feta la comprovació, ja que passen 6 mesos, mai més es pot tornar a reobrir aquest expedient de comprovació. És conscient que hi ha aquest procés de comprovació i que han arribat als 6 mesos i que ha caducat? Gràcies, senyora subsíndica. Senyor ministre, si vol contestar. Ja li he dit, senyor López, vostè, si vol preguntar sobre alguna cosa en concret, doncs ha de fer la pregunta que li toca fer. Vostè m'ha fet una pregunta que, si em permet, senyora subsíndica, tornaré a llegir, perquè al final potser ningú ens entendrà. En la seva introducció, em salto lo del malestar. Els inspectors haurien identificat un cas amb una manca de declaracions a la importació i d'un volum econòmic molt elevat, malgrat els informes que s'haurien preparat al respecte, no s'hauria realitzat cap actuació i passats els 6 mesos que marca la llei de bases de l'ordenament tributari, aquest frau hauria deixat de ser punible? És que no és veritat tot això. Escolti, ni els inspectors han detectat una manca de declaració a la importació. D'això vostè m'ha portat a parlar d'una qüestió que no té res a veure amb el que està enunciant aquí, que és sobre una particularitat molt concreta, que és el crèdit fiscal que generava la gestió dels estocs importats abans de l'entrada en vigor de l'IGI, és a dir, abans del 2012, una qüestió molt concreta, per beneficiar-se d'aquest crèdit fiscal, qualsevol importador d'Andorra tenia que primer haver fet la importació, si no, no et podies la importació i la declaració, si no havies pagat a l'IMI no et podies beneficiar del crèdit fiscal, per tant, no hi ha cap manca de declaració relacionada amb això que vostè està dient, i ara vostè m'introdueix un nou tema. Jo, amb esperit de respondre, li dic, hi ha hagut discrepàncies d'interpretació sobre el crèdit fiscal de la gestió dels estocs? Sí. A la joieria, també. A altres sectors, moltíssims. Moltíssimes preguntes en relació a aquest tema, és normal. I moltes respostes en relació a aquest tema. S'ha obert algun expedient des del Servei d'Inspecció en relació a aquesta qüestió? No. No en tinc coneixement en tot cas i quasi bé m'atreviria a dir que no. S'han fet procediments de comprovació en relació a aquesta qüestió i en relació a l'IGI en general? Moltíssimes. De fet, abans li donava una dada, que són aquests 257 expedients, aquí hi ha 6 expedients, doncs la majoria d'aquests expedients, el nombre més significatiu, són precisament d'IGI. És normal per la naturalesa del propi impost. I també la major part, vaig acabant, bàsicament el 50% de l'increment de quota, o més del 50% de l'increment de quota dels recàrrecs i de les sancions són en relació a l'IGI. És normal, la naturalesa del propi impost, insisteixo, així ho comporta a Andorra i m'atreviria a dir arreu. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor síndic. Només recordar-los tant a govern com als consellers generals que les preguntes es fan la lectura en el seu moment, que si les repreguntes se surten de la pregunta inicial i el govern no disposa de la informació, doncs millor dir que no es disposa de la informació, perquè l'intentar donar explicacions també es continuen amb les repreguntes sobre el mateix tema i tampoc fa falta anar donant voltes a la mateixa qüestió. Doncs, senyor Pere López, si té alguna repregunta i que no sigui sobre l'exemple que estàvem parlant fins ara. Sí, gràcies, senyora subsíndica. La pregunta era sobre un cas concret aparegut en un mitjà de comunicació i el mitjà de comunicació explicava concretament en quin sector actuava i quina era la problemàtica. Senyor Pere López, perdoni, però ja li diu al senyor ministre, és veritat, no figura aquest exemple en la pregunta inicial. Aleshores, millor que ens cenyim amb les preguntes que s'han fet quan es va presentar la pregunta en caràcter d'urgència. Sí, però la pregunta justament era sobre aquesta prescripció de frau fiscal, a la qual el senyor ministre, tot i tenir la certesa que sap perfectament de què parla, perquè no pot haver-hi tants, imaginem que no pot haver-hi tants de casos rellevants, doncs busca la manera de no contestar-nos. Per tant, doni les voltes que vulgui. El que volem saber els ciutadans, i en tot cas el que vull saber jo, que és que ha formulat la pregunta, és
si com a procés d'inspecció, com a procés de comprovació, amb els termes que vostè vulgui, hi ha hagut aquest procés de comprovació, pel que diu vostè ara, que s'ha fet sobre aquesta joieria i que han arribat als 6 mesos i, per tant, aquest procés de comprovació ha vençut i ja no és possible tornar-lo a reobrir. Em sembla que no és tan complicada la pregunta. Ha existit aquest cas i han passat 6 mesos i amb aquesta llei de l'ordenament de bases tributàries que vostès van voler, que nosaltres vam esmenar, recordo, amb 127 esmenes, a les quals la majoria no van mereixer consideració per la seva part, doncs permet situacions com aquestes, que iniciada una comprovació per part d'un inspector, passats 6 mesos, si aquesta comprovació no es tanca, aquest cas de possible frau fiscal o de deficiència fiscal queda caducada. Li demano concretament que hi hagués un sí o no. Si aquest cas ha existit, si han passat els 6 mesos i, per tant, aquest cas ja no es pot tornar a comprovar. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor Pere López. No sé, el senyor ministre, si vol contestar. És impossible contestar. Quin cas? Quin cas? Clar, és que, escolti'm, quin cas? El Servei d'Inspeccions fa comprovacions moltíssimes. Quin cas? És que de què estem parlant? I deixi'm que li faci un aclariment. Que dins d'un procediment de comprovació, el fet que caduqui el procediment de comprovació no impedeix, no senyor, no impedeix que es pugui obrir un expedient. Són dues qüestions diferents. El procediment de comprovació el que permet és, doncs, com li deia abans, tindre els aclariments necessaris per determinar l'administració si hi ha hagut o no alguna declaració, alguna liquidació, algun tràmit tributari que s'hagi fet malament. I pot donar peu fins i tot a que la pròpia administració tributària proposi una liquidació complementària en l'obligat tributari. Però no estem dins d'un procés d'inspecció. El procés d'inspecció, regulat en un altre article, té vida pròpia, 12 mesos més 6 per poder-se executar. I, per tant, insisteixo, el problema no és que jo no el vulgui respondre. El problema, senyor López, és que, per la raó que sigui, vostè va formular la pregunta d'una manera que ara no li permet anar cap a on allà on vostè, sense ser clar en la seva pregunta, devia voler fer anar aquest debat. Però, escolti, vostè m'ha preguntat el que m'ha preguntat i jo li he dit l'únic que li puc dir en relació a la seva pregunta. Gràcies, senyora subsíndica. Gràcies, senyor ministre. Si hi ha alguna repregunta més, doncs passaríem a la següent pregunta.